En aquest punt ha demanat la paraula el senyor Xavier Castelló Larrauri, en representació de l'AMPA de l'Escola Bolerany. Moltes gràcies, alcaldessa, regidores, regidors. Fa unes setmanes a l'assemblea FAPAC es va parlar del tema de la xarxa, ens vam reunir també la xarxa d'escoles insubmises a la LOMCE, i entre les mesures a prendre, cara a la campanya d'objecció de consciència sobre les proves de tercer i sisè que s'han d'efectuar, les de tercer ara al mes d'abril i les de sisè al mes de maig, entre altres hi havia la presentació d'un escrit del síndic de Greuges, demanar el compromís dels partits polítics per complir l'acord al que van arribar, que quan el Partit Popular no tingués majoria absoluta al Congrés dels Diputats, derogar la LOMCE. Sembla que demà es presentarà una proposició no de llei per paralitzar-la, i també presentar mocions als diversos ajuntaments on hi hagués escoles adherides a la xarxa per donar suport a l'objecció de consciència. A veure, nosaltres l'any passat ja la nostra escola i altres escoles de la ciutat vam fer objecció de consciència a les proves de tercer, sota molta pressió. Se'ns va dir, entre altres coses més impublicables, ens va dir que estàvem ensenyant als nostres fills a que no calia presentar-se als exàmens. No és veritat. Nosaltres, les nostres filles i els nostres fills estan en un sistema educatiu que preveu l'avaluació contínua sobre els projectes, sobre els llibres, sobre el que sigui, i les nostres filles i els nostres fills fan tots els exàmens que calguin. El que passa és que els que preveu la LOMCE no cal fer-los. Per què no cal fer-los? Perquè no avaluen competències ni processos. Són exàmens acadèmics amb una nota final que no només avaluen una part de les matèries, que no aporten res i generen una pressió amb els nens totalment innecessària. Sobretot amb els de tercer, s'està posant exàmens de 4 hores a nens de 8 anys. I per què serveixen aquests exàmens? Serveixen per rànquings, perquè la LOMCE deroga expressament l'article de la LOE que prohibeix la classificació dels centres i la publicació dels resultats. Alguna comunitat autònoma ja ha presentat classificació de centres segons les proves aquestes, algun mitjà de comunicació també ha presentat un rànquing de centres. La gran sorpresa és que no es troba cap escola pública amb aquests rànquings, és realment sorprenent. Quasi totes són de les grans patronals, que no entrarem ja a mencionar de a qui pertanyen. Llavors, a veure, aquests rànquings, l'objectiu és etiquetar els centres sense tenir en compte les peculiaritats socioeconòmiques. No es té en compte ni l'entorn social de l'escola, ni la problemàtica que poden tenir els nens amb necessitats educatives especials, que jo crec que tots coneixem algun o companys dels nostres fills o dels nostres fills a la nostra família, també pot haver algun infant amb aquests problemes. Són proves estandarditzades per tot Espanya, les proves de tercer i sisè són unes proves que es fan tant a Vilanova i la Geltrú, a Irún, a Galícia, a Càdiz, totes així, que és la manera que si fem tots els exàmens iguals es pot fer una mitja de tot el curs i establir aquesta classificació. No som només nosaltres, els de la xarxa d'escoles insubmises, que no volem fer aquests exàmens. Hi ha totes les comunitats autònomes on no governa el PP, que l'any passat no van fer aquestes proves o van fer una alternativa pilot que no tenia cap incidència en la LOMCE. I de fet, les proves de sisè, fins i tot el Departament d'Ensenyament ha presentat un recurs al Tribunal Constitucional perquè envaeix competències. També hem de tenir en compte que aquestes proves ens apareix un efecte pervers, perquè paralitzen els projectes que puguin tenir cada centre per tal d'entrenar aquestes proves. Els infants es dediquen durant 2 o 3 setmanes a preparar aquestes proves per donar bé a la foto que surt amb aquests exàmens. Obre la possibilitat d'aplicar mesures ordinàries o extraordinàries segons els resultats. Clar, la LOMCE és molt precisa en moltes coses, perquè arriba a currículums que només falta que digui que han de portar per esmorzar els nens i les nenes, i en canvi aquí obre unes mesures ordinàries o extraordinàries que poden encaminar-se a la selecció primerenca i a segregar per nivells dins la mateixa escola. Llavors, doncs clar, les proves de aquest any tenim les proves de sisè de primària, que podran ser corregides per professors del sistema públic, per professors contractats o per empreses privades.
perquè segons una esmena que va presentar el Partit Popular davant un requeriment del Consell d'Estat que aclarís, atès que el sistema educatiu espanyol, segons la LOMCE, permet que hi hagi agents privats que regulin i executin polítiques educatives, doncs va dir això, que sí, podien ser empreses privades. Jo crec que amb un tractat de lliure circulació sobrevolant els nostres caps obre una porta molt perillosa a l'educació al nostre país. A més dels exàmens, se'ns va dir que també estaven ensenyant als nostres fills i filles a desobeir la llei. Home, no. Desobeïm aquesta llei, les altres no. Per quins motius fem objecció de consciència a la LOMCE? Per no llegir la llei sencera, marcarem els punts més destacats. Per exemple, tot i que en el seu preàmbul diu que les famílies són un dels factors més importants de l'escola, treu tota capacitat decisòria i deliberativa al Consell Escolar. Diu que és únicament un òrgan consultiu, el qual no pot intervenir ni amb el pla educatiu de centre ni en res més, que és una de les raons per les quals també se'ns va dir el curs passat, quan vam fer l'objecció de consciència a les proves de tercer, que segons la lectura de la LOMCE, això ens ho van dir des d'Inspecció, les famílies no pintaven ja res amb l'educació dels seus fills a dins de l'escola. Es pot agafar com vulguis. És una llei que no s'ha presentat sense memòria econòmica suficient. El Consell d'Estat mateix fa un dictamen dient que és impossible aplicar tot el que preveu la LOMCE amb el pressupost que genera la seva memòria. Entrant ja coses menys tangibles, per la LOMCE l'educació deixa de ser un dret fonamental i passa a convertir-se en un bé que ha de posar-se al servei del sistema productiu. El leitmotiv de l'educació serà un model basat en la competitivitat, l'eficàcia i la rendibilitat econòmica. També crea problemes allà on hi està tot solucionat, com amb la immersió lingüística a Catalunya. Potser la immersió no serà perfecta, però crec que era un sistema que permetia que els centres poguessin gestionar el dia a dia perfectament sense tenir conflictes en aquest aspecte. Un dels punts més greus de la llei és que pretén reduir l'abandonament escolar de la forma més barroera possible. En la nomenclatura europea, el títol d'educació secundària superior s'anomena CINE3, que és Classificació Internacional Normalitzada de l'Educació, i consisteix en tenir un mínim d'11 anys d'escolarització i almenys un cicle complet de 2 anys en la part final de l'etapa educativa. Això és haver acabat l'ESO i després haver fet el batxillerat o l'FP de grau mitjà. Amb la nova llei, els alumnes que finalitzin la nova FP bàsica, títol de primer grau, el més baix de tots, a la qual prèviament hauran estat derivats al final de tercer d'ESO en funció dels seus resultats a les avaluacions externes, entraran dins els requisits del CINE3 i a efectes estadístics tindran la mateixa consideració que un batxiller o un FP de grau mitjà. D'aquesta manera, a efectes estadístics, augmentarà el número d'alumnes en aquest país amb els requisits de CINE3 i, per tant, es reduirà a efectes estadístics l'abandonament escolar. El que passa que, clar, els alumnes d'FP bàsica rebran un títol el més baix possible, que segons les explicacions que donava la LOMCE amb el seu avantprojecte, els ensenyarà los rudimentos d'un oficio i no obtenen el títol de l'ESO. O sigui, no es graduaran d'ESO els de l'FP bàsica. Llavors, pel que afecta a l'escola inclusiva. L'escola inclusiva és molt més sagnant perquè pràcticament no la menciona la LOMCE. Creiem que el sistema educatiu ha de vetllar per la qualitat i l'equitat. La LOMCE només parla d'una competitivitat que ens allunya d'aquesta equitat i el respecte a la diversitat neurològica i de capacitats. Fomenta la divergència i la segregació de l'alumnat, el rendiment acadèmic del qual no es pot valorar en base a conceptes com èxit, fracàs o competitivitat. Tots tenen un ritme diferent. No trobem termes i conceptes humanitaris, socials i de drets inalienables. No es garanteix res. Per exemple, diu que es tractarà de que els alumnes que no tinguin un rendiment adequat comptin amb programes específics que millorin les seves possibilitats de continuar en el sistema. Hem de tenir en compte la inversió que hi ha en l'escola inclusiva actualment i, a més, admet que hi ha possibilitats que un alumnat amb aquestes característiques no continuï el sistema exactament igual que els que tinguin l'FP bàsica.
el seguit d'avaluacions externes on aquesta llei no garanteix que es respecti el dret dels nens i nenes amb necessitats educatives especials a realitzar-les amb adaptacions adequades a les seves característiques, fa tema una derivació sistematitzada a programes de reforç separat de la resta d'alumnes. L'últim tema més, i llavors hi ha un tema més sangrant, el tema de la segregació. La LOMCE prohibeix la segregació per raça, però diu que la segregació per sexe en cap cas es considerarà segregació, és diferenciació. La LOMCE ja hem dit que és molt específica en molts temes i deixa moltes coses a l'aire. Clar, no diu fins a on ha de ser aquesta diferenciació, per tant no sabem si estem parlant d'educació o ja de funcions socials de cadascú dels gèneres. És una cosa que jo crec que en aquest país, a l'any en què estem, crec que és sagnant. Per tant, crec que les famílies tenim el deure de fer objecció de consciència davant aquesta llei i de dir que ja és hora que en comptes d'encadenar lleis educatives que van canviant en funció de qui governa, s'articuli un sistema educatiu perdurable en el temps, basat en el consens de tots els implicats que incideixin en la col·laboració i no en la competició, en la personalització de l'ensenyament enfront d'un ensenyament i currículum estandarditzats, que doni prioritat als projectes educatius de les escoles davant dels rànquings per proves externes, que tingui com una de les prioritats prestigiar social i laboralment la tasca dels docents, en definitiva d'un sistema educatiu que converteixi les nostres filles i els nostres fills en ciutadans i no en súbdits, tal com pretén la LOMCE. Moltes gràcies. Per això demanem el suport a l'objecció de consciència. Moltes gràcies, senyor Castelló, per la seva intervenció. I ara passo la paraula al senyor Joan Martorell, regidor d'Ensenyament. Ai, perdó, primer presentem... Ja li havia donat abans la paraula, però no l'ha agafat al final, senyora Zimmermann. Gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies, en primer terme, al senyor Xavier Larrauri per la seva intervenció i su acurada explicació. Bé, el Premi Nobel d'Economia Milton Friedman, en el seu assaig Capitalisme i llibertat, va dir: només una crisi real o imaginària produeix canvis reals. Quan té lloc aquesta crisi, les decisions que es prenen depenen de les idees que hi hagi al voltant. Aquesta és la nostra funció bàsica: desenvolupar alternatives a les polítiques existents, mantenir-les vives i disponibles fins que allò que és políticament impossible es converteixi en políticament inevitable. Això és el que ha passat amb l'educació. El pretext d'una crisi s'ha colpejat brutalment als que no l'havien provocat. La interpretació totalment esbiaixada dels resultats de l'informe PISA ha servit per instrumentalitzar els suposats mals resultats en aquest informe per reformar l'educació amb criteris ultraconservadors, per justificar retallades i amb l'excusa de la manca d'excel·lència fer el model educatiu un sistema encara més elitista. Un model que, en comptes de combatre la desigualtat, la provoca. L'objectiu és molt clar: afavorir l'educació privada i concertada a costa de desprestigiar l'educació pública, identificant-la com el destí dels menys preparats, obviant que, molt abans de l'inici de la crisi, va començar una política de retallades, podem dir econòmiques, quan en realitat el que es retallava era el dret a una educació equitativa, que han anat erosionant paulatinament el model públic fins que la crisi, com a afortunada contingència, ha permès entrar a fons en el procés de destrucció de l'escola pública. Aglomeració a les aules amb augment de ràtios. Ara, amb la caiguda demogràfica, es podria aprofitar per recuperar ràtios pre-crisi, però sembla que no toca. Disminució de les mestres de suport per als infants amb necessitats especials, substitucions que es cobreixen després d'una o dues setmanes o supressió de tot tipus d'ajudes a les famílies.
Tot això exposat ha culminat en la Llei Orgànica de la Millora de la Qualitat Educativa, una llei que ens retrotrau als anys 50 del segle passat, convertint l'educació en una carrera d'obstacles en forma de recuperació de les anomenades revàlides, proves que van existir en temps pretèrits i que es van deixar de fer a finals dels anys 70 per considerar-les obsoletes. Aquestes revàlides pretenen ser el termòmetre en el que es basi la qualitat educativa. Ja ho deia l'avantprojecte de la LOMQE. El principal objectiu d'aquesta reforma, hem de recordar que la LOMQE no és una llei en si mateixa, sinó que és una reforma de la LOE, és millorar la qualitat educativa, partint de la premissa de que la qualitat educativa s'ha de mesurar en funció de l'output, o sigui, els resultats dels estudiants, i no de l'input, que són els nivells d'inversió, el número de professors i el número de centres escolars. La paraula avaluació apareix més de 100 vegades en aquesta catastròfica llei. Hi ha una preocupant obsessió per avaluar constantment. Sembla com si l'avaluació, en comptes de ser un mitjà per millorar, es converteix en un objectiu en si mateixa. La preocupació va en augment si es tracta d'avaluacions externes i freqüents, la qual cosa entra en flagrant contradicció amb l'autonomia del centre prevista en la llei. Estan previstes avaluacions a tercer i sisè d'educació primària, segon i quart d'ESO i segons de batxillerat. Sembla que només l'avaluació es fan els experts des de fora, sigui la que té rigor, la qual cosa mostra una gran desconfiança envers la tasca que fa el professorat a l'aula. A més, aquesta avaluació es fa només sobre els resultats dels alumnes sense tenir en compte els processos ni establir cap factor de correcció per tenir en compte aspectes de l'entorn social de l'alumnat o les circumstàncies que l'alumnat amb necessitats educatives especials. El primer paràgraf de la LOMQE ja exposa l'objectiu d'aquestes avaluacions. L'educació és el motor que promou la competitivitat de l'economia i els nivells de prosperitat d'un país. El seu nivell educatiu determina la seva capacitat de competir amb èxit en l'arena internacional i afrontar els reptes que es plantegin en el futur. Millorar el nivell dels ciutadans en l'àmbit educatiu suposa obrir les portes a llocs de treball d'alta qualificació, el que representa una aposta pel creixement econòmic i per aconseguir avantatges competitives en el mercat global. La conclusió que es pot extreure d'això és que pels creadors i creadores d'aquesta nefasta llei, avaluació és igual que competició. No es tracta d'arribar a ser el millor de nosaltres mateixos, sinó millor que els altres. No es tracta de desenvolupar-se al màxim, sinó de fer-ho més que els altres. La recuperació de les obsoletes revàlides és la instal·lació d'una cadena d'obstacles que condemna al fracàs als que pitjors condicions tenen per superar-los. La finalitat de l'aprenentatge és passar aquestes proves. A més, amb aquesta llei s'estan obrint inquietants portes a la privatització de l'educació. L'article 2 bis de la LOMQE estableix que s'entén per sistema educatiu espanyol el conjunt de les administracions educatives de l'educació i altres agents públics i privats que exerceixen funcions de regulació, finançament o prestació de serveis per a l'exercici del dret a l'educació en Espanya. Per tant, segons aquesta llei, els poders públics passen a ser uns agents indiferenciats
que participen del sistema més que uns poders que garanteixen serveis i drets, deixant en entredit l'obligació d'aquests poders públics de garantir els drets de tots a l'educació mitjançant la creació de centres docents. La LOE diu que les administracions públiques garantiran l'existència de places públiques suficients. En canvi, la LOMQE diu que la garantia serà de places suficients sense referència al fet de que han de ser públiques. Això, unit al fet de que pràcticament s'ha universalitzat la concentració... Sí, perdó. Acabo? Sí, sí. Vale, perdó. A l'escola privada i sobre la possibilitat de construir centres privats o concertats en sòl públic fa que veiem el futur de l'educació pública amb angoixa. Per tot això que hem exposat, donem suport a les famílies que faran objecció de consciència a les proves de tercer i sisè previstes a la LOMQE i demanem el vostre vot positiu a aquesta moció, perquè l'educació mai pot ser només problema dels altres.